dia. Comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple. És el torn del portaveu de la formació Veïns per Sant Feliu, en Quim Carcereny, a qui donem la benvinguda als estudis de Ràdio Sant Feliu i, a més, d'una manera especial perquè el passat ple es va estrenar com a regidor en substitució de Silvestre Gilaberti i també s'estrena, evidentment, en aquest programa. Bon dia, Quim. Bon dia. Doncs, com dèiem, Quim, vas prendre possessió del càrrec, la passada sessió del ple corresponent al mes de setembre. Has estat anomenat membre de la Junta de Govern Local, cinquè tinent d'alcaldia i regidor de Serveis Municipals i d'Espai Públic, així també com regidor del barri de les Grasses, en substitució del Silvestre Gilaberte, que va deixar el seu càrrec el mes de juliol, no? Efectivament, sí. Doncs la primera pregunta és obligada. Com et vas sentir en el teu primer ple? Bueno, la veritat és que va ser una experiència nova per mi, molt especial, i a la vegada també, no sé, va ser molt, com diria, no?, un honor de poder-la viure, i em va fer molta il·lusió, la veritat. De fet, quan vas jurar, no?, i prometre el càrrec, vas dir servir a la ciutat amb orgull i esforç. Efectivament, com a fill de Sant Feliu, jo penso que és la màxima expressió de poder servir la teva ciutat, no? I és una cosa que, la veritat, la sento com un orgull, la sento com un honor i com una responsabilitat molt important. El Silvestre, una curiositat, el Silvestre t'ha deixat algun encàrrec o t'ha donat algun consell? Bueno, la veritat és que ell m'ha aconsellat, com és evident, molt, perquè té moltíssima experiència, no? Però jo penso que el millor consell és el de fer el que tu consideris, no?, dins d'alguna manera de la nostra línia, no? Uh-huh. Però, com es diu, habitualment, ser tu mismo, no? Sí, molt bé. I treballar, perquè la feina... No, molta feina, sí, sí, tant que sí. Ja parlaves tu de l'esforç, com diuen, s'ha de... Molt bé, doncs, Quim, anem a comentar, com dèiem al començament, aquest és un programa on comentem l'ordre del dia del ple, en aquest cas del ple corresponent al mes de setembre. Després de la pausa estival, comença el nou curs escolar, també comença el nou curs polític, i com dèiem, el passat dijous es va reprendre l'activitat a la sala de plens amb la sessió corresponent al mes de setembre. Després, a l'ordre del dia, va incloure un total de 21 punts, amb 3 mocions. Mm-hmm. Abans de començar el ple, a la plaça de la Vila es va fer un minut de silenci per les víctimes de violència masclista durant els mesos d'agost i setembre, i també ja dins de la sala plenària es va fer a l'inici la denúncia mensual contra la violència masclista i en solidaritat amb les víctimes a càrrec de la psicòloga Marina Roset. Perquè ha estat un estiu negre, en quant a violència masclista. Bueno, és una xacra que colpeja no solament el nostre país, jo crec que és una cosa, per desgràcia, que es dona arreu, no?, i que és molt difícil de combatre. Jo crec que aquests actes, al final, són interessants i són necessaris per posar de relleu amb tota la societat, que també és una preocupació dels ajuntaments, perquè aquestes violències, al final, esdevenen en nuclis urbans, en nuclis on les persones vivim, no? I, per tant, és el més proper que tenim a l'Ajuntament, i jo penso que ha de donar d'alguna forma imatge i manifestar que això és un problema que hem de combatre entre tots. Uh-huh. Molt bé, doncs anem a analitzar els punts principals del ple. Per exemple, des de la regidoria d'Esports, l'Ivan Martín va presentar l'avantprojecte del complex esportiu de les Grasses, un primer pas que permet, segons va dir, valorar i explorar les grans possibilitats d'aquest espai que recollirà les necessitats de les persones usuàries i també de les entitats que l'ocupen. Una oportunitat per transformar el complex esportiu, parlem de 89.000 metres quadrats, un punt realment cohesionador de la ciutat. Vosaltres, com des de veïns, suposo que contents, no?, de que es faci aquest avantprojecte, sí, i de que... Efectivament, Sant Feliu necessita equipaments esportius. Evidentment la població està creixent i els que tenim s'han quedat una miqueta allà encursetats, no? I això és una oportunitat immensa que s'ha d'explorar perquè dona moltíssim joc, no? Evidentment 89.000 metres quadrats és moltíssim i l'Ajuntament evidentment sol no pot acometre un projecte d'aquestes característiques. Per tant, jo crec que s'ha d'explorar el que jo crec que serà una miqueta el futur a tots els ajuntaments, que és una miqueta coordinar la iniciativa pública i la privada per buscar solucions que puguin aportar més facilitat
de servei al ciutadà i alhora també equipaments que una part els pugui d'alguna manera fondejar la iniciativa privada pels seus usos, però també cedint un espai o cedint un temps molt ampli al ciutadà. Que d'una altra manera seria complicat que el propi ajuntament amb un espai de temps curt pogués cobrir aquestes necessitats, no? Molt bé. La sessió plenària també va comptar amb mocions, tant d'àmbit local com general. La Junta de Portaveus va aprovar la implementació de pictogrames en els passos de vianants per persones amb trastorn de l'espectre autista. Va presentar el punt la regidora Elisabet Ortega del Partit Popular, ja que va ser aquesta formació política qui va llançar la proposta, però tothom va votar a favor, no?, d'implementar aquests pictogrames, no? Bueno, per nosaltres aquesta iniciativa va ser molt interessant perquè moltes vegades, quan, diguéssim, no tenim nosaltres dificultats, on les tenim al nostre entorn, a vegades ens oblidem de les persones que sí les tenen, no? Jo crec que això posa de manifest que hi ha persones que quan surten al carrer troben moltíssimes barreres que per una altra persona són totalment, vull dir, imperceptibles, no? Jo penso que val la pena que hi hagi iniciatives d'aquest estil perquè de mica en mica anem solucionant problemes que d'una altra manera seria molt difícil. I hem de crear un entorn urbà amb seguretat i garantia per tothom, no? Naturalment, sí, sí. Molt bé, en l'apartat de les mocions d'àmbit general se'n va presentar dues, Sant Feliu en Comú Podem, Partit dels Socialistes, Esquerra Republicana, Tots som Sant Feliu, i el Partit Popular van portar a aprovació una moció en defensa dels drets de les dones a l'Afganistan, després que el passat mes d'agost els talibans censuressin la veu de les dones en públic, en una llei que augmenta encara molt més la repressió. Una moció que va aprovar tothom, excepte Vox, però vosaltres també vau donar... Sí. Bueno, jo crec que cal visibilitzar aquests col·lectius que estan tan absolutament despreciats en altres llocs del planeta. Vull dir que, mica en mica, arreu es van guanyant drets per les dones i per altres col·lectius. Bueno, col·lectius, les dones són un col·lectiu. Les dones formen part de la societat i són la part potser més important de la societat, no? Llavors, en països on no estaven visibilitzades, mica en mica van guanyant drets, amb Europa o el món occidental, vull dir, cada vegada doncs, aquests drets són més grans i més amplis i encara hem de lluitar, però hi ha llocs del món on hi ha aquesta regressió que jo penso que hem de visibilitzar, hem de denunciar, no? Encara que sigui des de l'àmbit local, no? Naturalment, naturalment. Vull dir, és un àmbit més, vull dir, no som a l'àmbit, vull dir, és un àmbit més que s'ha de definir en aquest sentit, no? La segona de les mocions, d'àmbit general, van a càrrec de Sant Feliu Com Podem, Partit dels Socialistes, Esquerra Republicana i Tots en Sant Feliu, on es demanava garantir la protecció dels drets humans i el benestar col·lectiu amb l'atenció a les persones migrades i racialitzades. Aquí vosaltres també vau votar a favor. Sí, també és una qüestió que cada vegada està de més actualitat perquè està esdevenint un problema per la dificultat en poder donar acollida com mereixen aquestes persones i poder-los enfocar perquè puguin, lo abans possible, formar part de la nostra societat i, per tant, també penso que s'ha de visibilitzar que això doncs, s'ha de treballar perquè deixi de ser un problema. No? En el marc de l'àrea de serveis de les persones es van presentar diverses subvencions nominatives a diferents entitats de la ciutat, per exemple, 15.000 euros al projecte Acció Social de Càritas Interparròquia, 2.500 a l'entitat Esprodis per al projecte d'activitats d'integració social en activitats de lleure i promoció per persones amb discapacitat i també 200.000 euros, en aquest cas, a la Catedral Parròquia de Sant Llorenç per la rehabilitació i la millora de l'edifici. Són subvencions necessàries, no?, segons veïns. Sí, no, efectivament, vull dir que hi ha moltíssimes entitats que estan treballant i fent una tasca social paral·lela molt important i que necessiten tot l'ajut perquè és molt difícil trobar fons per poder arribar on volen arribar, no? Per tant, vam votar a favor i totalment a favor, com és lògic i normal, no? I també es van aprovar diferents reconeixements extrajudicials de crèdits que l'oposició doncs, encara continua amb queixes, no?, de que n'hi hagin aquests recs, no? Bueno, això també és una figura a extingir. El que passa és que no és tan fàcil quan el pressupost és el que és i la tendència que teníem era la que és a dir, que d'alguna manera les necessitats s'han de cobrir i fins que no puguem abastar-ho amb els capítols corresponents s'han de crear doncs, o s'han de cobrir amb aquesta figura, que no és la més adient, o la més adient, és a dir, no la tindríem que utilitzar amb aquesta
freqüència, però jo penso que aquesta freqüència cada vegada és menor i això s'anirà normalitzant mica en mica. Ja abans de finalitzar el programa, perquè aquest ple de mes de setembre ha estat un ple amb poc temes destacats, jo crec que l'octubre sí que vindrà una miqueta més carregat de contingut, però m'agradaria preguntar-te per la festa de tardor, perquè ens queden ja dies. Bueno, de fet, aquest cap de setmana ja comencen activitats de la programació de la festa de tardor. Ja sabem qui serà, en aquest cas, la persona que portarà el mocador d'honor de la festa de tardor, la Clara. Uh-huh. També coneixem, per exemple, el cartell de la festa de tardor. Doncs volia aprofitar per preguntar-te com viuràs la festa de tardor, en aquest cas la teva primera festa de tardor com a regidor. Bueno, doncs potser no tan relaxat com d'altres, perquè doncs per qüestions de la nostra regidoria ens toca tot el tema de l'espai públic. De l'espai públic, la neteja, tenir cura de que quedi tot endreçat pel matí. La neteja preocupa molt, a la ciutadania. Sí, després de les festes. No, naturalment. Jo crec que l'any passat ja es van muntar uns dispositius que van funcionar força bé. Aquest any està preparat, ja una miqueta basat en l'experiència de l'any passat, i si no hi ha cap cosa extraordinària, en principi la gent quan arribi pel matí a sortir de casa ha de trobar el poble net i polit. Aquesta és la intenció, si no passa cap cosa extraordinària. Però bueno, està tot més o menys previst, o sigui que espero doncs, que no tenir cap ensurt per aquest cantó i pugui gaudir de la festa com la resta de ciutadans per la tarda. I un bon ús de l'espai públic, perquè malgrat que estem tots de festa, no?, el civisme ha de continuar, no? Bueno, aquesta és una altra lluita, és a dir, al final no és més net qui més neteja, no?, sinó qui menys embruta. Llavors també aquí cal fer un treball d'intentar conscienciar doncs, perquè les persones respectin una mica més l'espai públic, no? La majoria ja ho fan, vale? El problema és quan hi ha una festa, i una festa multitudinària, no?, que llavors tothom doncs, està per la festa i poc preocupat per la resta. Llavors qualsevol petit excés es multiplica, no?, i és més difícil de controlar. Però bueno, jo tinc confiança en que aquest no serà el problema. I de la festa de tardor, una última pregunta. Quina és l'activitat que més personalment t'agrada o tens més lligam? Bueno, a mi una cosa que m'agrada sempre doncs, seguir és el correfoc, no? Sí, perquè jo recordo quan la meva joventut o de criu això no existia, no? I quan va començar el correfoc és una cosa que em va cridar molt l'atenció, no? I cada any doncs, intento estar-hi o seguir-lo i la veritat és que doncs, em fa il·lusió veure-ho, no? Vull dir, és com una cosa bastant espectacular, no? Esperem que enguany no n'hi hagi, no es repeteixin el d'Arulls, com sí que malauradament han succeït en altres edicions. Tenim els bons, per ara, antecedents de la Mercè a Barcelona, de la festa de Molins de Rei. En principi hi ha també un reforç, no?, en matèria de seguretat, ens ha dit l'alcaldessa. Sí. I esperem que puguem gaudir, no?, d'una festa de tardor cívica i sense aldarulls. No? Esperem, no?, com deies, vull dir, tant a Barcelona com a Molins de Rei s'han pres mesures especials degut al que va passar l'any passat, no? I crec que se n'han sortit prou bé, és a dir, aquí Sant Feliu seguirà la mateixa línia pel que conec i espero i desitjo que vagi com els altres jocs, vull dir, que si hi ha alguna incidència sigui mínima, la normal, no?, que hi hagi aldarulls d'aquella magnitud, no? És una llàstima, que després sortim a tot arreu doncs sí. I per això i no per la festa, eh? Perquè al final, per desgràcia, són quatre, no? O potser no quatre, més de quatre, però vull dir, comparat amb la massa de persones que es mouen, són molt poques persones, no? Però bueno, jo crec que estic convençut de que s'està treballant i que serà un èxit. Molt bé, doncs moltes gràcies, Quim Carcereny, el nou portaveu, com dèiem, de Veïns per Sant Feliu. Ens tornem a trobar doncs, d'aquí a un mes per comentar, en aquest cas, la sessió del mes d'octubre. Moltíssimes gràcies. Un plaer i moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.